Nosotros de la cocina abajo al obrador y del obrador a la cocina y a la cama. Toda la vida hemos trabajado. No hacemos ni vacaciones ni hacemos nada. Y ella tiene 78 años. 78 años y todavía cotiza a la Seguridad Social. Yo tengo 80, pero yo estoy jubilado por la agraria. Nosotros desde hace, no sé, unos 40 años que estamos elaborando el chorizo este. No lleva más que sal y pimienta, no lleva ningún conservante de nada. Aquí en Pobla hicieron un concurso de chorizo que duró 6 años, que son estos diplomas de aquí, y con 6 años, 4 años saquemos el primer premio. Nos daban 50.000 pesetas y aparte de esto, la publicidad que hacían... El diploma que nos daban. Sí, la publicidad que hacían por la tele y en los periódicos. Y todo. Yo creo que si hubiésemos plegado antes y no trabajar, no estaríamos como estamos. O sea que para mí el trabajo, no sé, nos da vida. Yo ya no estaría, pero mi marido sí. Él, que no lo saquen de aquí. A casa meva ja en tenien sempre, de tota la vida. I com que no era l'hereu, que era cavaler, doncs vaig tindre que marxar. I vaig fer uns anys de hippie i després vaig trobar aquest poble que no hi era ningú, estava abandonat. I me'n vaig vindre cap aquí amb uns quants més i vam començar a comprar unes quantes ovelles i anar fent. I vam anar augmentant el ramat i la gent va anar marxant, vull dir que em vaig quedar sol amb 1.000 ovelles. Tot això que he dit estem parlant d'ovelles de carn. I llavors Prisca, que era molt bona xicota i molt romàntica, se'n va vindre cap aquí, vaig tindre aquesta sort. Aquell va ser un dels motius perquè no era mai a casa. A l'estiu cap a la muntanya i a l'hivern cap a Trem, i a darrere les ovelles i a casa mai. Vull dir, la Prisca criava la canalla i jo no me n'entrava fins a la nit, que quan arribava ja dormiven. I era una pena, I llavors estàvem més lligats que antes encara. Era una mica cada dia, però llavors vam pensar que fent un volum determinat podíem tenir gent llogada, i anàvem repartint la feina i això ens permetria fer algun dissabte festa o algun diumenge o algun dijous i anar 3 dies de vacances. I realment així ha sigut. De quarto no n'hem fet ni un, però hem anat algun dia de vacances. I hem criat la canalla, molt bé, i ha anat bé, Vull dir, no podem competir amb Espanya, vull dir, on hi ha llet d'ovella amb preus, ni amb quantitat, però sí amb qualitat, i em sembla que ho estem aconseguint. Intentem, a través de l'alimentació i el maneig i tal, intentem fer el màxim de bé possible. I, penso que ho estem aconseguint. Si em toqués la loteria, m'hi compraria un ramat de lujo. Ara no, ara si em toqués la loteria, no sé, em sembla que no em compraria cap ramat. Però estic content, sí. L'explotació molt vella. El nom de casa Mateu, ja quan vaig néixer, ja el padrí i l'altre repadrí ja tenien ovelles. I quan jo vaig tornar de la mili, vaig dedicar solament a ovelles. I
I vaig anar multiplicant fins que vaig arribar a 2.800. I ara hem anat reduint, fins que ens hem quedat amb 1.500 i 100 cabres per poder fer la família sense emplear ningú. Quan va acabar d'anar a estudi a l'escola, se'n va anar un any, va marxar a Nova Zelanda a fer experiència. I quan va tornar va dir, bueno, si vols ara portaré jo l'explotació a la meva manera, i el dia normal de la nostra feina i el dia cada dia, festa no n'hi ha. I aquí el problema que si vols fer un dia de festa el tens de fer la nit. Cada ovella té un carinyo diferent. L'ovella, tu els veuràs totes igual, però jo no. Jo si vaig néixer un corder, fins que el vent quasi va ser la mare. Jo sempre els animals per acabar el corder sempre l'he donat cereal, blat. Si he trobat blat, sempre les acabo amb el blat, perquè és el que fa la carn més bona i més gustosa. Sempre havia fet el meu padrí, el meu pare i jo i el meu fill la seguirem fent perquè veiem que el corder xisquet, jo conto que la carn millor que a Europa. És l'ovella que van fer antes, quan feien moltons, era l'ovella que teníem al Pirineu, que jo havia vist a la ratlla de 90.000 ovelles en el Pirineu, que era el cabal de tot el Pirineu. Cada casa hi havia un escabot d'ovelles. I no en tenia 50, en tenia 100. I ara s'ha perdut. Ara han quedat les 4 ramaders i els altres han plegat. I molts pobles no n'ha quedat cap. L'ovella, si volem tindre el Pirineu bonic, la tenim de pollar per conservar pastors del Pallars. Com que no se'n va casar cap, no hi ha hagut descendència, s'han acabat. No s'està perdent, s'ha perdut aquí el Pallars. Queden molt pocs. I de joves quasi cap. Això és perquè una persona, per fer de pastor i fer la vida d'agricultor, t'hi de fer com jo. Jo m'agradava, em van dir que em fotria moltes vegades com vaig empezar amb les ovelles de cap i sempre hi vaig guanyar molts calés aquells anys. Tot el que tinc ho he fet amb les ovelles, no he fet res més que fer de pastor. Jo he viscut la vida que m'ha agradat i jo era feliç quan podia fer la cabanyera de Lleida a l'Os de Gil. Ja ho he baixat. Dic, com més grossa portàvem la ramada, més disfrutava. Amb les nostres crestons i esperar. Vaja, ja no ens esperaven. Meus pares fa 30 anys que hi són i bueno, van vindre aquí amb la idea de viure al camp, són de Barcelona i en realitat tampoc no em tirava massa la docència, que era l'únic camí obert a través dels meus estudis, i vaig veure que això m'agradava prou, que en realitat volia viure aquí, que no em volia quedar a la ciutat i que d'alguna manera, evidentment amb esforç i sacrifici, que això també podia ser una bona forma de vida. I a dia d'avui n'estic molt content. Orgullós també d'haver millorat, perquè els meus pares, quan jo vaig decidir quedar-me, la seva tendència ella era anar produint cada vegada menys per poder mantindre's ells i prou, i la meva arribada o el meu retorn a l'empresa va voler dir una forta inversió de capital que va ser una mica obligat pels meus pares. I a dia d'avui no me'n penedeixo per res. Nosaltres tenim molta sort. Nosaltres tenim molta sort perquè pel tipus de feina que fem i amb els animals en extensiu, el no tindre veïns, el tindre molta extensió de terreny d'alguna manera a la teva disposició és un privilegi. Al matí, quan amb munyit surten i fins que es fa fosc, estan al carrer. És evident que no només per nosaltres, sinó per tothom, el lloc determina la qualitat i les característiques del producte. Que només produïm amb llet de les nostres cabres i no compres llet fora, doncs disposes de la llet que disposes i amb aquesta llet fas el formatge, fas una producció
limitada. Tenim la mala costum de no treure mos cabres que són improductives, per exemple. Llavors, jo si m'hagués de reencarnar amb un animal, em reencarnaria amb cabra de Puigcerver. Viuen bastant bé, mengen molt bé, tenen tota la llibertat del món i a més no se'ls exigeix un rendiment.